punt de penal, surt César, se la menja fora! Ai, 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 Sergio Ramos a punt! Com va el partit? Acaba de marcar el Saragossa. Me n'alegro. Ja saps quin és el nostre deure. No podria complir una missió com aquesta. Des de quan ens podem permetre tenir sentiments? L'Assemblea Nacional està encegada per l'odi. Hauràs de tornar a fer l'instrucció. Nosaltres som els bons. Reformista. Si s'ha de parir, escarda. Toca cap a Reyes, que cau a terra. Atenció, Guti, passada cap a Roberto Carlos. Enrere, el xut, Higuaín, César, i gol! Gol del Madrid. Ha aprofitat el refús de César Van Nistelrooy per marcar l'empat a 2. Havia tret en primera instància César, que crida i maleeix tots els... Atenció, Temudo, gol! Temudo, gol de l'Espanyol. Passar en profunditat a l'interior. Com va el partit? Ens han ben follat el cul. Serà un bany de sang, fills de puta. Nosaltres som els bons. No podem ser tancats pel cul. Si s'ha de parir, escarda. Podrins animalons, tan bonics com són. No seràs d'alguna rama rara d'iniciativa? Putos psicòpates sanguinaris. Els putos animals del puto zoo de Madrid moriran. No podem, ho impediré. Et fotré la katana pel cul. Sempre he sabut que eres de l'Espanyol.